Hola, avui anem a equilibrar la flauta. Perquè s'aguanti la flauta, fixeu-vos just on està la ranura, sí? Aquí col·locarem el dit polze de la mà dreta i l'extrem deixarem a la barbeta, l'embocadura a la barbeta, sí? Podem anar lliscant suaument fins aquí, fins a arribar. Quan la trobo, voilà, la flauta s'aguanta sola i puc saludar. Moc els dits, saludo. Ara, el polze de la mà dreta, recordeu que la flauta és posició única, no heu de canviar la digitació, s'ajunta i ara vaig a buscar lentament el forat de dalt. Aquest forat que tenim aquí i hem de deixar ben tapat. Per tapar-lo ni apreto massa ni massa poc. He d'apretar el just. He de notar com el dit s'ajusta al forat de la flauta i queda ben tapada. Bé, i ara baixarem el primer dit, sí? Aquest serà el forat 0. I ara el primer dit baixarà cap al primer forat. Aquesta serà la primera nota que farem, la nota si. Recorda que perquè t'arribi bé la flauta, els dits al final i no et quedin curts, has de posar el dit i la mà en forma de L, sempre contra la teva flauta, així. Sí? Farem 3 notes. Du, du, du. Farem la nota si 3 cops. Du, du, du. I un altre cop. Du, du, du. I el si llarga, com una sola línia. Recorda que no ha d'haver-hi batzegades, l'aire amunt i avall. Val. Ara farem un canvi de dit. El dit 2, que també hem dit que el deixo apretat, però sense apretar massa fort, just perquè no s'escapi l'aire, faré un canvi de posició, veieu? Canvio l'1 per al 2. Aquesta serà la nota do de dalt i també farem 3, 2. Do, do, do. I tornarem a canviar i farem el si. Veieu? És un moviment de pujar i baixar. Quan l'un puja, l'altre baixa. Sí? Podríem fer una prova, per exemple. Direm du amb la nota si i després direm amb la nota do. Preparats? Llarga. Canvi de posició. Nota do. I ara tornaria a canviar el si. Molt bé. Ja ho heu endevinat, oi? És el principi d'una cançó molt nadalenca, el Jingle Bells. Bé, doncs amb això us deixo perquè aneu fent una miqueta de dits aquest cap de setmana. Fins aviat.